Bona nit, jo soc la doctora Aldira Bisbe, soc la vicepresidenta del Col·legi de Metges i la secretària del Consell de Col·legis de Metges de Catalunya. I tinc l'immens plaer de presentar aquesta conferència de cloenda que sempre el Col·legi de Metges ja és una tradició que sempre convida algú destacat per fer aquesta cloenda. I tinc l'immens plaer doncs, de presentar la directora del diari Ara, l'Esther Vera. Pels que no ho sabeu, és la primera dona que dirigeix un diari al nostre entorn, que sí? Aquí a Catalunya va ser la primera, no? I ara ja no ets l'única, perquè m'han dit que hi ha també la del periòdico, no? Té un immens currículum, però només destacaré el més important, perquè és un currículum molt tan internacional com nacional. Ha sigut corresponsal del diari Avui, tant a Washington com a París. Va ser editor i presentador del programa El Món 33 a TV3. És professora de la Universitat de Barcelona i també de la Columbia a Nova York. Va ser delegada a Catalunya de la CNN, cap de premsa de la Conselleria d'Economia i Coneixement, quan hi havia el Mas Collell, i també és una de les veus editorials reflexives, jo penso, més prestigioses del moment actual. I ens ve a presentar el títol de la seva conferència és El periodisme entre el soroll. Nosaltres acabem de sortir d'una taula que hem fet dintre del nostre programa i que era parlar de com combatre les fake news. I ja portàvem, jo crec que almenys els que venim, els que som metges i que hem estat aquí a l'anterior, probablement venim molt sensibilitzats per aquest tema, però tota l'audiència aquí és una audiència oberta. Hi ha gent que ve, que és d'aquí, de Puigcerdà, i que ve a sentir-te amb tu. D'acord? Sense més preàmbuls, Esther, ve amb vosaltres. D'entrada, això del soroll ve perquè jo, mireu, vosaltres sou metges, alguns de vosaltres, i està clar pel que serviu, no? Intenteu, abans el doctor Pedrós deia, no? Nosaltres primer hem de confortar, hem d'acompanyar, i si ens en sortim, hem de curar les persones, no? Els periodistes, de vegades ens preguntem per què servim. No? El meu pare era ebenista i feia objectes meravellosos i molt útils. El meu germà és arquitecte, i gent que fa coses. I nosaltres, periodistes, què fem? No? I què fem, a més, en un moment molt determinat en el qual, a través dels mitjans de les webs, etc., i d'internet, qualsevol persona pot tenir accés al que en teoria és la informació. N'heu parlat fa un moment, vosaltres dèieu, les fake news. Què ens està passant? Doncs el mateix que us passa a vosaltres com a usuaris, ens passa a nosaltres com a treballadors o del sector dels mèdia. Estem en plena revolució i una cosa és la informació i l'altra és el soroll. Quan em pregunto per què serveix el periodisme, sempre em surt del darrere del cervell, sempre em surt una frase del Billy Wilder a primera plana, que un periodista li deia a l'altre, perquè això, el diari aquest, què farem ara amb aquest diari? I l'altre li deia, els diaris ja sabem que serveixen per embolicar un periquito mort. Molt bé, d'acord. En aquest moment, gairebé estem discutint fins i tot si podrem embolicar els periquitos morts, perquè estem posant en dubte si continuarà el paper. Aleshores, arribo jo i penso, bueno, malgrat tot, crec que és una professió útil, si la fem bé, si la fem de manera molt exigent, som útils per mantenir moltíssimes coses, entre elles el nivell democràtic i el nivell de coneixement de l'opinió pública, i encara jo sóc dels que creu que continuarem amb el paper durant molts anys. Però continuarem amb el paper i fent periodisme si complim algunes competències i algunes condicions. El doctor Pedrós m'explicava fa un moment que heu estat parlant de confiança, de valors i de data. Doncs mireu, és exactament el mateix del que estem parlant els periodistes. Estem en plena crisi, les noves tecnologies, les tecnologies que ja no són noves, les tecnologies han arrasat amb l'empresa tradicional a l'antiga i en aquest moment l'obligació nostra és reinventar-nos i constantment adaptar-nos al canvi i protagonitzar el canvi. En què consisteix això? En aquest moment tots vosaltres porteu un telèfon a la vostra butxaca i tots vosaltres podeu fer de periodistes. Vosaltres sou persones amb un criteri, probablement amb estudis, amb un punt de vista,
tots vosaltres podeu ser periodistes. El que vosaltres ens expliqueu serà periodisme? Pot ser que sí, pot ser que no. Això ens porta a marcar d'una manera rígida o inflexible, jo crec, els límits i les condicions per fer periodisme. Nosaltres, jo sempre dic que la nostra professió s'ha sabotejat a ella mateixa. En aquest moment és com si vosaltres, que sou metges, posem per cas, tinguéssiu al costat de la vostra consulta o del vostre hospital una consulta o un hospital gratis. Molt probablement la gent aniria al gratuït. Però amb una mica d'intel·ligència us preguntaríeu com es manté la consulta gratuïta, com viu aquesta gent, com aconsegueix ser gratuït. A mi em costa molts diners. Doncs aleshores això traslladat a la nostra feina, jo sempre dic que les notícies poden ser gratis, molt sovint vosaltres mateixos des que us lleveu fins que us aneu a dormir us n'assabenteu de moltíssimes notícies, moltes coses que les coneixeu i les sabeu fins i tot sense voler-les saber, gairebé per osmosi. Però en canvi la informació és molt cara. La informació vàlida per la vostra feina, la informació vàlida per comprar una casa, la informació vàlida per viure de la manera que voleu viure, per treballar en un banc que considereu que no és un banc com la cova de l'Ibabà, totes aquestes coses, per mantenir el vostre nivell, el vostre estatus i els vostres valors, depèn del periodisme. O depèn de fer bé la nostra feina. En què consisteix fer la nostra feina bé? A mi m'agrada molt el motto que té The Economist, no? La revista The Economist, que com és molt antiga, és britànica i és gairebé un producte de culte i de luxe. Ells tenen un motto que diu el seu objectiu com a periodistes és prendre part en la lluita entre el progrés de la intel·ligència i la indigna i tímida ignorància que l'impedeix. Diguem-ne que per mi és una mica grandiloquent, però crec que una mica hauríem d'anar per aquí. Hauríem d'anar perquè en una societat hiperconnectada i aparentment ultrainformada, el periodisme té tot el sentit si posem totes les eines extraordinàries per fer-lo millor que mai. Enmig del soroll, de les falsedats, de les fake news, el periodisme que selecciona, analitza, que investiga, que denuncia i que posa en context, aporta un punt de vista per mirar el món que té tot el sentit. És a dir, un exemple, el president Trump, que ell ha basat la seva campanya i la continua basant des de la presidència en treure l'intermediació, és a dir, treure'ns els periodistes del mig i dirigir-se directament als seus electors, el president Trump ha aconseguit que el New York Times hagi guanyat en els últims 3 anys 3 milions de subscriptors. Fa 15 anys hi havia als Estats Units 2 relacions públiques per cada reporter. Avui n'hi ha 4,8. Això què vol dir? Doncs que tothom intenta col·locar el seu missatge. Per tant, què necessitem? Gent que s'entretingui, no que sàpiga de tot, perquè els periodistes, com deia Pla, som ignorants enciclopèdics, però sí que hem de saber que som ignorants enciclopèdics i ens hem d'aproximar a les persones que creiem que tenen el criteri en cada cas per ajudar-nos a pensar, a reflexionar i a explicar les coses des de l'expertesa. Aleshores, aquesta feina d'aquest ignorant enciclopèdic que va a l'expert i li diu ajuda'm a fer entendre això, aquesta feina crec honestament que és més important que mai. Aquesta feina hi ha molta gent que ha decidit que és gratis. Nosaltres, des del diari Ara, que és el que jo dirigeixo des de fa més de 3 anys, vam decidir d'entrada que era impossible. Que era impossible donar la informació gratis si havia de ser informació interessant pel lector i si ens l'havíem de jugar a l'hora de fer informació. Aleshores, ens vam adonar que el model de negoci condiciona el producte. Què vol dir? Que el negoci tradicional, el que va al quiosc, intenta cobrar per la informació, però a la web dona la informació gratuïta, en realitat s'està tirant un tret al peu. Què passa? Què fem nosaltres? Nosaltres anem, no anem, els diaris en aquest moment o els mitjans de comunicació ens dividim entre els que van a clickbaiting i els que anem a subscriptor.
Això reconfigura el tipus d'informació que fem. Nosaltres anem a subscriptor. Per què? Nosaltres vam decidir que era impossible donar la informació gratuïta. Per tant, què fem? Fem el mateix que fan grans altres mitjans de comunicació internacionals, com poden ser el New York Times. Nosaltres vam aprendre ja fa anys que si calia copiar, valia copiar bé. I malgrat que el seu mercat és enorme i el nostre és molt més petit, vam copiar el model del New York Times, que és que nosaltres, com haureu vist algunes vegades, tenim un paywall, tenim un límit d'entrades a la nostra web. És a dir, nosaltres us convidem a entrar a la nostra web, vosaltres consulteu 3 informacions al mes i quan heu consultat les 3 informacions us diem ara ja t'hauries d'anar subscrivint perquè nosaltres necessitem que ens ajudeu. Això significa moltíssimes coses. Significa, per exemple, que com nosaltres no anem a clic, perquè els que van a clic el que volen és volum de clics per vendre publicitat a la web, i nosaltres no volem vendre publicitat a la web, tot i que en tenim una mica perquè necessitem viure, però el que volem és que vosaltres feu aquest pas de confiança, paraula que vosaltres heu utilitzat molt i que creieu que la gent està perdent la confiança respecte a vosaltres, respecte a nosaltres l'ha perdut completament. La gent considera que la gent de menys confiança o els sectors de menys confiança són els polítics i els periodistes. I jo molt sovint ho entenc, vull dir que no cal que m'estrugui molt el cervell per entendre per què. Per entendre per què també té molt a veure amb el model de negoci. Tu vas a clic, per tant, el que necessites és que a molta gent li interessi perquè li cridis l'atenció alguna de les informacions que tu poses a la teva pàgina web. I aleshores veus pàgines web plenes d'informació veraç i d'informació dedicada doncs, als atributs de les dones dels esportistes espanyols o dels esportistes mundials. I són unes senyores, evidentment, doncs, amb pilotes. O veus el cocodril de Nova York. O veus el gos que ha mossegat a no sé qui, a l'amo. O l'amo que ha mossegat el gos. Molt bé. Tindran molts clics. Amb el volum poden tenir bastanta publicitat. Però si tu no vols clics, o vols clics, però el que vols és subscripcions, t'has de prendre el model de negoci d'una manera completament diferent. Per tant, has de diferenciar-te, has d'intentar donar informació que els altres no donguin, per tant, fer informació diferent i fer sempre un valor afegit. Això, evidentment, exigeix més feina i probablement més innovació i més creativitat. Com ho fem? Doncs una altra paraula que vosaltres heu utilitzat molt en les jornades. A les nostres redaccions, en aquest moment, tenim més informació que mai sobre què volen els nostres lectors. Nosaltres ara tenim, des de fa uns anys, la professió ha canviat completament. Quan jo vaig començar a treballar, jo tinc 50 anys, quan vaig començar a treballar en un diari, teníem teletips que sortien d'una màquina que anava escopint teletips i de tant en tant senties una campaneta, clinc, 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 com a les pel·lis americanes dels anys 50. I aleshores algú deia, un urgent! I anava algú i mirava què era aquell urgent. Ara, evidentment, la nostra informació ja no arriba així. Quan jo vaig començar a la ràdio hi havia bobines d'aquest tamany i el tècnic tallava amb tisores i unia amb celo. En aquest moment no queda ni una màquina d'aquestes i totes les ràdios, evidentment, estan totes completament informatitzades. Quan vaig començar a treballar a TV3 l'any 89, els meus companys treballaven amb màquina d'escriure, fumaven i hi havia una ampolla de whisky al buc. En aquest moment no hi ha ampolla de whisky al buc, no fumen, com a mínim a la redacció. Molts dels redactors que jo recordo que en aquell moment deien no, jo no deixaré la màquina d'escriure, doncs en aquest moment munten els seus vídeos a través d'imatges que arriben al seu propi ordinador assegut en el seu propi lloc de taula. Per què us ho deia això? Doncs perquè nosaltres ara hem canviat completament. Probablement vosaltres també teniu algunes coses, algunes similituds, però nosaltres ara sabem moltíssimes coses dels nostres lectors. Sabem que el 80% entra ja no pel laptop o pel desktop, sinó que entren pel mòbil. Que el 80% dels nostres lectors consulten les informacions pel mòbil. Sabem quanta estona estan a les notícies. Sabem quines notícies consulten, quines firmes els agraden.
a quines hores entren al diari o a la web del diari i quines hores hem d'esforçar-nos perquè podríem estar donant una informació que, vaja, ells ens demanen alguna cosa al taulell i nosaltres no els estem servint informació. Per tant, què ha passat? Doncs que la nostra feina en un diari, els diaris s'han convertit, o com a mínim nosaltres ens hem passat a ser un diari de paper a una plataforma multimèdia. I els temps de treball han passat de ser d'un diari en paper que tanca a les 11 de la nit, la primera edició, i canvia a màquines, això sí, a les rotatives. Les rotatives és l'única cosa que s'assembla com eren abans, són igual de boniques. Doncs les rotatives, fins a les 12 de la nit canviem tota la nostra informació, s'ha convertit en un temps de 24 hores, com amb tantes coses a la vostra vida. La informació són 24 hores, o sigui, a la meva feina, que he fet una mica de tot, hi ha moments que la direcció del diari s'assembla més a l'època en què dirigia CNN Plus, que era aquella cadena d'informació que treballava 24 hores diàries, que un diari. Perquè el primer que entra al diari entra a les 7:30 del matí. L'últim surt a la 1, 1:15, 2. Però tots nosaltres podem treballar des de casa. Moltes vegades jo diumenge treballo amb això. I veig exactament el mateix diari que tenen els meus companys a la redacció. Per tant, què vol dir? Som molt més àgils. Això també té un risc. L'agilitat i la velocitat, que és un dels nostres actius principals en la nostra feina, també és una arma de doble tall. Perquè, evidentment, pots equivocar-te molt més, pots tenir menys temps i menys certesa en valorar la informació. I quan tu bases el teu valor en la credibilitat, doncs més val que t'equivoquis poc. En la vostra feina em sembla que això és el mateix. Si vosaltres erreu un diagnòstic, doncs en la vostra cara és molt més greu que en el nostre. Però en el nostre, el cop sobre el prestigi i per tant el valor de la nostra feina, doncs també és molt important. Per tant, les noves redaccions demanen maneres de treballar diferents, perfils professionals diferents, i coneixem doncs, això, tot el journey, no? Tot el viatge dels nostres lectors. Sabem on entren, qui els agrada, a quina hora entren, què consulten, qui són els nostres subscriptors, si són homes, si són dones, si són nois més aviat joves, si són nois més aviat grans. En això consisteix que nosaltres aconseguim fer el que nosaltres anomenem una comunitat. El valor del periodisme en aquest moment és fer valor periodisme clàssic, gairebé com el de primera plana, si pot ser una mica més encertat, però periodisme clàssic de sortir al carrer, escoltar, parlar amb la gent, analitzar i tornar a explicar-ho, amb tots els nous formats que hi ha, amb noves eines que són tots els nous formats. De fet, nosaltres tenim una matèria primera que és la informació i després diem, molt bé, amb aquesta informació, com a mitjà multimèdia que som, què fem? Doncs molt bé, fem una notícia rapidíssima per la web, que és el primer que fa tothom. Nosaltres som una redacció integrada, ja vam néixer com una redacció integrada. Què vol dir això? Doncs que els mateixos periodistes que fan web són els mateixos que fan paper. I moltes vegades són els mateixos que si surten al carrer i es troben alguna cosa, fan una foto o un vídeo i ens l'envien. Hi ha altres redaccions que estan separades. Per exemple, La Vanguardia fins fa poc encara estaven a dos pisos diferents del mateix edifici amb dos directors diferents. Nosaltres no, tenim una mateixa línia. La nostra línia editorial és la mateixa web que paper i els nostres redactors, o la matèria primera intel·lectual del diari, és exactament la mateixa gent. Per tant, us he parlat del paywall, us he parlat d'aquest interès del periodisme en aquest moment, d'aquest debat, que és el debat internacional. La gràcia que nosaltres tenim en aquest moment és que, com en moltes altres professions, ens estem adaptant contínuament al canvi. Sabem ja com... Ja han passat moltes coses, ja tenim molt de coneixement sobre la revolució digital, però en aquest moment encara ens estem adaptant al canvi. Un cop hem triat que volem fer subscripcions, paywall i comunitat, què fem nosaltres? Doncs hem de cuidar el nostre, hem de posar al centre de tota la nostra feina, com molts empresaris que hi pot haver aquí, el nostre client. I el nostre client són els nostres lectors. En què consisteix això? Doncs que aleshores nosaltres, per exemple, desgranem quines poden ser els interessos d'aquest subscriptor. Sabem que als subscriptors els interessa
posem per cas, tots tenen nens, o han tingut nens, o els seus fills tenen nens. Per tant, els interessa la criança. Tenim una comunitat vertical, el que nosaltres en diem una comunitat vertical, que és el criatures. Sabem que els agrada l'oci, perquè són gent bastant activa i amb poder adquisitiu alt. Doncs tenim una comunitat que nosaltres ens hi dediquem força, doncs que és oci, que és cultura. Tenim una altra comunitat, que és el mengem. Tenim, doncs això nosaltres en diem les comunitats verticals. Si el nostre lector, subscriptor, paga, què li podem oferir extra que no li paguin altres diaris? Doncs continguts premium. A què ens dediquem nosaltres? Doncs volem que el nostre lector se senti cuidat i valgui la pena pagar per pertànyer al club de l'ara. Doncs què podríem fer? Doncs hi ha molts diaris, per exemple, que tenen línies de negoci o de subscripcions o de venda de coses físiques. Nosaltres no venem gaires coses físiques, però sí que venem, per exemple, els llibres que creiem que li poden interessar als nostres subscriptors. O fem contingut premium només pels nostres subscriptors. Què vol dir? Doncs, per exemple, fem newsletters directes al nostre subscriptor. Algú em deia aquí fa un moment, jo et conec perquè cada divendres rebro un mail teu. Això a nosaltres ens fa una especial il·lusió, perquè, primera, és com de cop tu te n'adones que tu estàs fent allà tota la teva feina i que estàs allà embogit i tal i qual, amb la il·lusió que realment algú obri aquell mail, en aquell mail li expliques tota la feinada que hem fet, tota la redacció, perquè diumenge hi hagi un diari que sigui el diari que es vesteix de llarg. Perquè aquesta és l'altra cosa. Nosaltres fem molts productes ara ja. A banda de llançar-los per molts canals, fem molts productes diferents. Estic segura que vosaltres mateixos, de dilluns a divendres, llegiu la premsa d'una manera, o no la llegiu, dissabte la llegiu d'una altra i diumenge la llegiu d'una altra. I nosaltres el que fem és seguir la vostra manera de funcionar. Per tant, de dilluns a divendres jo sempre dic que el meu competidor, el nostre competidor no són la resta de diaris, el nostre competidor és el temps de les persones. Nosaltres lluitem contra el vostre temps, contra el poc temps que teniu vosaltres. Per tant, fem un diari més reduït i més directe. Dissabte fem un diari que comença el cap de setmana, intentem que hi hagi una mica d'alegria. I diumenge procurem que hi hagi més alegria i sobretot que hi hagi temes, dossiers monogràfics que ens diferencien en el quiosc, que ens permeten ser una mica com som l'ara, no? Una mica excèntrics, si voleu, i que ens permeten explicar coses que nosaltres creiem que valen la pena ser llegides, perquè estem convençuts que a la gent li agrada aprendre coses i li agrada saber coses, simplement perquè a nosaltres també ens agrada i creiem que la gent que ens llegeix més o menys són com nosaltres. I aleshores aquest diari és un diari completament arrevistat, que si vosaltres aneu al quiosc, doncs, o us el descarregueu per la web, és completament diferent a la resta de diaris. Això què vol dir? Doncs que les nostres excentricitats consisteixen en que un diumenge se'ns acut, no sé, us explicaré un cas real que a mi em fa molta gràcia, que és que poc després d'arribar al diari, jo vaig arribar al gener, doncs al juliol, vam fer una cosa que a mi em feia molta il·lusió, que era un diari sobre les matemàtiques. I aleshores un dia vaig dir, no, hem de fer un diari de les matemàtiques perquè no pot ser que aquest país sempre tingui problemes amb les matemàtiques. I ens en vam anar, ens vaig dir, aneu al Museu de les Matemàtiques de Cornellà. I primer em van mirar i em van dir, hi ha un Museu de les Mates de Cornellà? I dic, molt bé, anem bé, aneu a les Mates de Cornellà. Vam arribar allà i ens va passar el que ens passa sempre, que sempre hi ha un subscriptor. I són els nostres aliats naturals. Ens ajuden molt els subscriptors. I aleshores hi havia una persona que ens va dir, escolta, els matemàtics d'aquest país hiperorganitzat, en xarxa, bla, bla, però que és exactament així el nostre país, fem un congrés de matemàtiques, el juliol. Molt bé, doncs escolta, nosaltres volem fer un dossier sobre l'aprenentatge, l'ensenyament de les mates, perquè no ens ajudeu. Fantàstic, fantàstic! Tots els matemàtics de Catalunya ajudant-nos a fer un dossier. Aleshores vam fer un diari totalment tunejat, amb símbols, amb problemes, de tota mena de nivells, evidentment, no? Que es podia mirar tota la família. Va resultar que el diumenge que havíem de publicar això, que sabeu que nosaltres fem portades molt monogràfiques, després podem parlar de les portades, per què fem portades monogràfiques? Doncs precisament per això, per diferenciar-nos i per donar un punt editorial d'interpretació, que creiem que és el que podem donar als periodistes i que creiem que és en el que nosaltres ens podem
significar o diferenciar de la resta. Conclusió, el dissabte Convergència desapareix i es transforma en el PDeCAT amb una bronca monumental. I em truca el director de Guàrdia, el subdirector de Guàrdia, i em diu, escolta, estàs segura d'anar amb les matemàtiques a 2/3 de la portada? I vaig dir, mira, sí. Sí, perquè crec que la gent està cansada de la política, crec que els nostres lectors s'arrisquen, per tant ens arriscarem i mirarem, tantejarem a veure què fan els nostres lectors. I vam fer una portada, I love mates, i a baix, el tema de Convergència i els canvis polítics en un país, en un partit que havia sigut doncs, central durant dècades. Doncs, clar, l'endemà feia calor, vaig baixar a la platja, vaig veure un senyor llegint el diari, l'hagués besat directament, l'hagués abraçat i, bueno, però pensava, no, dilluns està del carrer. Doncs va resultar el diari més venut de l'any. Això ens confirma en que la nostra comunitat s'arrisca quan nosaltres ens arrisquem. Per tant, fugim de fer diaris igual als altres, que ens podrien donar una certa tranquil·litat en què no ens equivoquem, podem equivocar-nos, però aquesta complicitat amb aquesta comunitat a nosaltres ens dona tranquil·litat. I ens dona tranquil·litat en el sentit que podem innovar. Innovem contínuament. Som un diari que innovem contínuament. Som molt lliures amb això. I ens forcem a innovar. Què fem per innovar, per exemple? Doncs nosaltres hem fet diaris monogràfics fets comissariats per grans artistes. El Barcelona en va fer un, fa poc el Pere Jaume ens en va comissariar un i va ser magnífic perquè també ens va passar això. Pere Jaume, ens ajudaries? Com sou petits, que hi hem més o menys simpàtics, va, us ajudo. Doncs el Pere Jaume ens va comissariar un diari de dalt a baix amb el qual va donar les ordres de tots els nostres fotògrafs sobre com s'havien de fer les fotos i ens va dir el que farem és un diari, un dossier sobre les fonts. I vam dir, què és això? I ens va dir, les fonts, fonts d'informació, fonts d'alimentació, fonts d'aigua, fonts d'electricitat, les fonts, molt bé. Vam acabar fent un diari totalment creatiu, preciós, que s'ha convertit en el diari més venut d'aquest any perquè és un diari pràcticament de col·leccionista. És un diari preciós, gràcies al Pere Jaume. Quina és la gràcia? Doncs que nosaltres tenim una redacció molt jove, tenim una redacció molt, on les decisions es prenen de manera força horitzontal i la gent encara considera que el producte és molt seu i quan se'ns acut alguna cosa d'aquestes, la redacció, en comptes de dir, uf, quina feinada, diu que bé, que bé, que bé, arremenguem-nos i divertim-nos. I aleshores fem molts diaris d'aquests una mica especials, doncs el diari dels nens, el diari del còmic, els diaris d'artista, el diari de la química, farem ara, vam fer el de les mates, va, ho intentem, vam fer un sobre l'evolució humana. Bueno, intentem fer aquestes coses i això ens basem, intentem que siguin productes premium i productes que es basen també en el coneixement que tenim del nostre mateix lector. Què utilitzem també? El data no només l'utilitzem per conèixer el nostre lector, sinó que l'utilitzem també per fer informació. Això ens requereix, com a molts de vosaltres, perfils professionals nous. És a dir, en aquest moment en el diari comença a haver-hi enginyers, comença a haver-hi matemàtics, gent que no li espanten les dades i que és capaç de treure una conclusió amb una lectura periodística sobre una allau de dades que sense l'anàlisi periodístic doncs, probablement serien dades en cru que serien difícils d'interpretar. Què fem nosaltres també? Nosaltres, vull dir, nosaltres els diaris que de tot el món que hem decidit que volem que es pagui pels diaris i que ens basem en el model de subscripció. Fem el que nosaltres en diem altres negocis. O el que ens va passar un dia molt clarament va ser que el Ferran Adrià, que és amic nostre, ens va dir què un diari? I va dir, un diari? Ostres, és veritat, què és un diari? No? I per intentar respondre això, ell ens va dir, vosaltres sou com el Bulli. I va dir, ja ens agradaria ser com el Bulli. I va dir, no, però en el sentit de negoci, una mica sou com el Bulli. Nosaltres amb el Bulli perdíem diners, però era el millor restaurant del món. Però després què va passar? Que nosaltres vam fer satèl·lits amb els quals podíem guanyar diners. I aleshores vam dir, ostres, potser a nosaltres ens passa el mateix, no? Potser la informació és molt cara, la informació costa de cobrar, etcètera, etcètera, però nosaltres en realitat som un productor de continguts. I aleshores què fem? Doncs ara fem, per exemple, coses amb les quals no guanyem grans diners, però sí que no perdem diners, podem
procurarem anar creixent, però bueno, ja us dic que això ho estem fent nosaltres i el Philadelphia Inquirer, eh? Vull dir que tothom està igual. Estem fent coses que creiem que ens fan comunitat i que ens permetran anar evolucionant. Per exemple, un campus de periodisme del diari. El vam començar l'any passat amb 40 nens, aquest any en tenim 120. Què fem? Doncs els mateixos periodistes que ens dediquem a fer el diari, doncs agafem 40 nens en tres períodes diferents i els expliquem què és això del periodisme i com es fa. I els ensenyem a retransmetre un partit de futbol, els ensenyem com es fa un diari de la A a la Z un dia qualsevol, els ensenyem doncs, a fer fotografies i editar-les, com es fan en el nostre diari, etc. Després, què fem també? Amb això que us dèiem de fer comunitat, doncs fem continguts premium per a la nostra comunitat. I què fem? A nosaltres ens agrada pensar, creiem que l'única cosa que sabem fer una mica és detectar els problemes, que a la gent li interessa pensar sobre el tema i arribar a algunes conclusions. Doncs, per exemple, muntem molts actes nosaltres. No sé, presentem amb les cròniques de l'Ernesto de Kaiser, fem un llibre, presentem el llibre. Amb els dibuixos del Manel Fondavila fem un llibre. O del Ferreres, per exemple, que és el nostre contraportadista, doncs fem un llibre que sortirà ara, que és l'anàlisi de tot el judici a través de la mirada del Ferreres. Per tant, què fem? Doncs això, periodisme clàssic amb noves eines. I us volia ensenyar algunes de les noves eines, perquè quan parlem de periodisme, molt sovint el que pensem, el que veiem, és un diari de paper. Nosaltres això del diari de paper, òbviament, per nosaltres encara és molt important, ens hi dediquem moltíssim i procurem que sigui molt bonic. Però, mireu, això ho havia preparat abans i és el model de negoci. Això crec que és especialment interessant perquè transmet exactament com està el sector i quina és la nostra opció, aquesta de les subscripcions. Dels nostres ingressos, el 44% són subscripcions. El quiosc, a Barcelona han desaparegut la meitat de quioscos que hi havia quan va néixer el diari. Per tant, tenim un mercat en el qual el producte que tenim, la font de distribució, ha d'estar desapareixent. Per tant, què hem de fer? Anar a subscripcions. La meitat dels nostres subscriptors són digitals i la meitat són de paper. I què hem de fer? Personalitzar, personalitzar i personalitzar. Hem de dir, si tu vols de dilluns a divendres llegir-lo a la web, llegeix-lo a la web. Però ens agradaria que dissabte i diumenge que fem un diari especialment bonic, si vols te l'enviem a casa. O si no, el reculls amb vals al quiosc. De publicitat tradicional s'ha enfonsat en el nostre mercat, completament. Les grans empreses que posaven pàgines senceres de publicitat han deixat de confiar en els diaris, han deixat d'invertir en els diaris i inverteixen pràcticament a televisió i poca cosa més. Però ha baixat en picat. Per tant, com ho podem substituir nosaltres? Podem posar publicitat a la web o un altre cop podem anar a la nostra comunitat de subscriptors i dir-los, si a més vols entrar i no vols tenir publicitat i vols garantir que el nostre periodisme vol tenir l'objectiu i l'obsessió de ser periodisme independent i honestament vol ser periodisme independent, ja no us dic que ho sigui, perquè jo crec que ho és, però ho veiem com un objectiu pel qual nosaltres remem contínuament, no? Doncs millor que no tinguem publicitat. O fins i tot millor que no tinguem, haureu sentit a parlar ara d'un llibre bastant divertit que ha escrit un exdirector del Mundo, que es diu El Director. Molt bé. Doncs aquest llibre és especialment és divertit, perquè jo el conec bastant, aquest periodista, i un dia li vaig dir, en realitat tu has escrit un llibre que és com el del Capitán Renault, us en recordeu d'aquell de Casa Blanca, que és el Capitán Renault castellà, que va fer la batuda al Cafè dels Rics, entra i li diu, que escàndalo, en esta casa se juega. I arriba algú i li diu, tenga sus beneficios. Bueno, doncs ha explicat totes les porqueries que hi ha en el nostre negoci, en el negoci del periodisme. Moltes vegades, tant la publicitat com els acords publicitaris, això que nosaltres anomenem els acords publicitaris, consisteixen en donar un diner al diari o al mitjà de comunicació, a tots, però justament per no sortir en els diaris. Clar, això és molt complicat, com vosaltres podeu imaginar. Hi ha empreses que, bueno, busqueu-les als diaris i a veure quins diaris els trobeu i a quins diaris no els trobeu. En els diaris que els trobeu, sisplau, feu-vos subscriptor.
Doncs això, el Vicent, aquest noi que parla dels acords, doncs nosaltres això és el que intentem tenir menys per ser una mica més lliures. Us volia ensenyar una cosa que és una de les que nosaltres fem, que és que lliga molt bé periodisme i noves tecnologies i la nova manera de fer periodisme que tenim a l'ara. Nosaltres passem moltíssimes hores intentant fer això que veieu aquí, que és innovació digital. Us ensenyaré... Vaja, sin connexió a internet, molt bé. Intentaré connectar-me, si no us convidaré a que ho veieu a la pàgina web del diari, que és fàcil, eh? Però... Vaja, això és el que no havia de passar. Us asseguro que fa un moment funcionava, eh? Deixeu-me un segon i si no ja us ho explico i ja ho mirarem. Aquí, la connexió... Bueno, no us vull fer perdre el temps, deixem-ho córrer, perquè hem perdut la connexió a internet per alguna raó. Això són tres exemples que podeu trobar a la pàgina de l'ARA, si aneu a Interactius, si busqueu Interactius, i això és una mica el que fem. Amb això que us deia, que tenim nous perfils professionals, en aquest moment, vosaltres parlàveu abans de la feina d'equip. El diari o els mitjans de comunicació no són res sense una feina en equip. Per començar, no es pot investigar si no treballes en equip. Però tampoc es poden fer nous projectes i referència en innovació si no treballes en equip. Aquests tres són tres exemples molt diferents entre ells. El primer que veureu és un interactiu en el qual explicàvem com s'havien conegut algunes parelles. Excusa, 23 d'abril. Nosaltres sempre a la portada del 23 d'abril titulem Llegir, estimar, i en aquest cas, pura xafarderia divertida, vam agafar persones conegudes amb les seves parelles i ens explicaven com s'havien conegut. Va, un hit total del diari, és molt divertit, i què l'han fet? Doncs l'ha fet gent que evidentment sap data, l'han fet periodistes que han anat a entrevistar-los, l'han fet fotògrafs, l'han fet càmeres, l'ha fet la gent que ha muntat els vídeos, i com veureu hi ha vídeo, àudio i text en el mateix document o en el mateix material. El següent és un interactiu molt bonic que vam fer amb el Ferran Adrià. El Ferran Adrià s'ha inventat un mètode d'innovació que l'ha anomenat Sapiens i ens va demanar que l'ajudéssim a explicar què era Sapiens. I nosaltres vam posar tota la nostra gent a treballar per explicar què era Sapiens, per donar paraules de periodista o paraules de comunicador al Ferran Adrià. El Ferran Adrià va per tot el món amb aquest interactiu nostre. L'altre dia va presentar el seu mètode Sapiens en una universitat americana amb el nostre interactiu, per la qual cosa també estem molt orgullosos. I en aquest també hi ha animació, hi ha vídeo, hi ha àudio, hi ha text i una altra cosa. Aquest enllaç interactiu d'aquí a la dreta, aquest és publicitari. És un interactiu que nosaltres li diem al lector, és un interactiu publicitari, per tant, fia't de nosaltres, no t'estem venent la moto, t'estem dient és un interactiu publicitari, i ens el pagava l'AMB i era un tema sobre contaminació. I és un joc. Si vosaltres entreu, us dirà quants cotxes creus que entren a l'àrea metropolitana de Barcelona al dia? I tu jugues, li dius 100.000, 10.000, 12.000, i aleshores et contesta. Jugant, nosaltres fem el que fa tothom que intenta moure's bé les xarxes, fem gamificació. Jugant, intentem que algú aprengui alguna cosa. Aprèn alguna cosa i a sobre nosaltres l'AMB ens ho paga. I no ens dona diners a fons perdut que ja sabem que tenen un risc més alt sobre la línia editorial. I aquest queda claríssim. Nosaltres li diem al nostre lector, ei, això ens ho paga l'AMB, estem parlant de contaminació, evidentment des d'un punt de vista periodístic. Molt bé, doncs això és una mica el que us volia explicar. El nostre equip d'innovació és importantíssim al diari, la mètrica i l'equip de dades i la gent que ens fa dashboards de funcionament, de consum del diari, són l'altra gent que en el diari tenen un paper cada cop més important. I finalment, la gran paraula en aquest moment de la nostra professió és la personalització.
Nosaltres necessitem saber, volem saber qui sou i volem donar-vos el que creiem que a vosaltres us interessa. Després, jo sóc aquí perquè em vau convidar a vosaltres, perquè em va convidar el doctor Pedrós i em va dir: a mi m'agradaria que parlessis de dones. I jo li vaig dir: no, precisament perquè sóc una dona no m'agrada parlar de dones, però sí que li regalaré 2 minuts fent referència a això que dèieu de la primera dona en un diari a Catalunya. Mireu, quan em van nomenar un col·laborador del diari, que és un historiador del periodisme, que es diu Josep Maria Casasús, em va trucar i em va dir, havia estat professor meu, i em va fer especial il·lusió, perquè em va dir: Esther, estic molt content, felicitats i tal, espero que duris més que la Mariluz Morales. I jo em vaig posar a riure i vaig dir: a veure, quan va durar la Mariluz Morales? La Mariluz Morales, que probablement no sabeu ni qui és, va ser la directora de La Vanguardia durant 6 mesos durant la guerra, nomenada pel sindicat, és a dir, quan el sindicat s'havia fet amb el diari i, per tant, no per la propietat. Mariluz Morales era l'única dona que treballava al diari i els seus companys li van demanar fes de directora en aquest moment tan complicat. I va ser una dona, deien que era una dona recta i una dona honesta. Era una dona que feia bàsicament temes de cultura i a mi m'agrada especialment la seva figura, perquè era una dona molt, molt clàssica, era molt vanguardia, diguéssim, però també era una dona molt ferma a l'hora d'escriure i de demanar igualtat de les dones en el seu àmbit. I la Mariluz Morales va ser la primera traductora de Peter Pan. A mi, bàsicament, m'agrada per això. Doncs la Mariluz Morales va estar 6 mesos, va acabar represaliada en un convent. Per la qual cosa jo li vaig dir: home, espero durar més de 6 mesos i sobretot no anar a parar en un convent. En algun moment puc acabar a presó, però no en un convent. Va, portem més de 3 anys i, per sort, el diari és un diari completament paritari. Hi ha el mateix nombre de nois que de noies. A la direcció hi ha 3 subdirectors, un director adjunt i 2 subdirectors i 2 subdirectores. I la resta és 50-50 i ningú de nosaltres ha mirat mai de prendre una decisió en funció del gènere, de qui havíem d'elegir o de qui havíem de triar, etc. És una professió com la vostra molt, molt, molt feminitzada, per tant, potser lo normal seria que en fossin més de dones encara, i el que jo veig al meu entorn és que encara ens continua passant això, que les dones estan a la tropa i que hi ha un moment en què quan s'han de prendre, anava a dir responsabilitats i no és veritat, perquè elles tenen moltes responsabilitats, però que quan s'ha de ser el representant de la gent o s'ha d'arribar a prendre decisions que tenen a veure amb diners o amb poder, és més difícil que hi arribin elles. Entre altres coses, si voleu algun altre dia en podem parlar, el tema de la criança. Crec que és un tema que ens afecta a tots. Jo sempre dic que no és un tema entre homes i dones, sinó és un tema de valors entre la gent que està disposada a compartir la vida amb igualtat d'interessos i amb igualtat de condicions i la gent que no està disposada a compartir-la de manera generosa i amb igualtat de condicions. Quan miro la meva redacció, veig que encara són les noies les que agafen les reduccions de jornada, però en canvi, des del meu despatx, sento moltes nits, com en el despatx del costat, que aquella hora normalment està buit, molts nois van a donar la bona nit als seus fills i alguns li recorden al fill que li digui a la mare que toca que et rentin el cabell, cosa que a mi em sembla una dada interessant, perquè al meu entorn mai cap home s'han recordat de quan li tocava rentar el cabell al seu fill, i els homes volen treballar menys hores perquè volen estar més amb els seus fills. Per tant, suposo que a poc anirem en la bona direcció. Moltes gràcies.